mi propósito es ser más buena. Tenir temps per mi, per poder fer coses. I bajar de peso. Són alguns dels propòsits que es pensen en cada canvi d'any, però realment s'acaben complint? Creo que algo podremos conseguir. M'ho vaig plantejar l'any passat d'anar al gimnàs i ho vaig estar complint mig any. Querer es poder. El problema de per què no es porten a terme és que a vegades no ens plantegem per què vull jo aquest propòsit, quin és el meu objectiu. Si tu més vols estudiar una carrera per tenir el títol penjat, no ho faràs, perquè l'esforç que hauràs d'invertir serà molt. Realment és un objectiu factible, és un objectiu ben definit. Tenir cura de la salut és un dels propòsits més comuns, sobretot deixar de fumar. Llevo proponiéndomelo bastantes años, al fin de año y año nuevo, pero luego no se cumple, ni a lo largo del año tampoco. A l'Agència de Salut Pública de Barcelona en són molt conscients i tenen programes específics. El principal és tenir la convicció ferma, una de tenir aquesta convicció ferma. La segon, ajudar-se de suport de familiars, d'amics, etc., perquè li ajudin a aquesta convicció ferma. I el tercer és el dia D, quan comenci el dia D, planificar què farà quan tingui la necessitat de fumar. Però l'objectiu estrella d'any nou és apuntar-se al gimnàs i mantenir una rutina esportiva. Fa 3-4 mesos vinc a la piscina i vull augmentar l'horari. Són coses que vas pensant i arriba un punt que dius, he de fer-lo ja. I trobo que és un bon punt, no? El canvi d'any, propòsit nou. Per això, alguns centres esportius municipals aprofiten el mes de gener per fer ofertes de tot tipus i facilitar l'assoliment d'aquest objectiu, encara que sigui durant un temps determinat. Fins que és conscient, si no compren tot, no venen fins febrer. Hi ha gent que ve, no sap el que ve, no ha anat mai a un gimnàs, i normalment aquesta gent als 2 mesos, 3 mesos, es donen de baixa. La gent que realment li agrada, es queda. Un dia per l'altre no ho feia mai, no? I aquest any, i totes les prioritats les deixo per partir de les 12, perquè el dematí és per mi, perquè ho faig per trobar-me bé i qüestió de salut. El propòsit del meu any aquest és continuar, si puc, tots els dies.